L'Infopodcast. Sant Cugat en 3 minuts. Salutacions, us parla la Sara Vella i avui a l'Infopodcast repassarem els actes més rellevants del cap de setmana. Per obrir boca, tenim el 40è curs d'estiu de la Unipau amb el títol Un nou desordre mundial. Des del 3 i fins al 9 de juliol, la Unió Santcugatenca acull una setmana de reflexió crítica, amb ponències, taules rodones i un seminari que analitzen les causes i conseqüències de l'auge de l'autoritarisme, la repressió dels moviments socials i el retrocés dels drets humans arreu del món. El curs abordarà l'actualitat internacional des d'una mirada global, amb sessions dedicades a Europa, al sud global, l'Amèrica Llatina, l'Àfrica i l'Àsia. A més, durant tot el cap de setmana, Mirasol està de festa grossa, amb una trentena d'activitats programades per a totes les edats i gustos. La principal novetat d'enguany és el primer concurs d'arrossos, una iniciativa gastronòmica que farà gaudir a petits i grans. De cara a la nit de dissabte tenim el concert del trio Da Vinci al claustre del monestir a partir de 9:15. Maria Florea al violí, Blai Bosse al violoncel i Àlex Ramírez al piano formen aquest trio que ha esdevingut una de les principals formacions de cambra del panorama musical català. El trio en piano, una de les formacions de cambra més versàtil i rica en contrastos, fa possible el desplegament d'una expressivitat especialment adequada pels compositors del romanticisme, dels que Beethoven i Schubert són màxims exponents. Passem a diumenge, on destaquen la campanya Mulla't per l'esclerosi múltiple, a la qual s'hi sumen les piscines del Parc Central i del Club Júnior. La iniciativa tindrà el seu punt àlgid diumenge amb el salt solidari a les 12 a les dues piscines. El Mulla't se celebra a piscines de tot Catalunya amb la col·laboració anual de més de 1.000 voluntaris, més de 110.000 persones participants i una recaptació total superior als 350.000 euros. Per tancar el diumenge recuperem una activitat de festa major de Mirasol, la nit d'havaneres i rom cremat. L'acte tindrà lloc a les 9 del vespre al pati del Casal de Mirasol. Totes aquestes activitats i moltes més es poden consultar a l'agenda de Cugat Mèdia a www.cugat.cat. L'Infopodcast és una producció de Ràdio Sant Cugat i La Xarxa.